Hola, jo sóc l'Anna i vinc a parlar en nom del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. En primer lloc, m'agradaria agrair a RAN per convidar-nos i donar-nos l'oportunitat d'explicar què és la mercantilització de l'educació i com a través de la crisi del coronavirus tot això es veu agreujat. Llavors, per què creiem que és important fer aquesta xerrada? En context de crisi, els problemes de la classe treballadora s'agreugen. I en aquest cas, el de l'educació no és diferent a la resta de fenòmens socials. Aquesta crisi torna a deixar les treballadores en una posició molt vulnerable. Però això no és res nou, sinó que és resultat de les retallades, les privatitzacions i la mercantilització. Avui, com he dit, parlaré de què és la mercantilització i entrant en matèria, no, perquè primer seria com important parlar de la mercantilització en uns termes més ideològics i més teòrics, doncs la mercantilització de l'educació no deixa de ser una tendència global. És a dir, que passa pràcticament en tots els sistemes educatius arreu del món. La mercantilització, per tant, se manifesta mitjançant regulacions estatals o autonòmiques, però majoritàriament aquestes regulacions venen estirades per tendències que són supraestatals. La mercantilització de l'educació no és una qüestió nova, sinó que ja ve de models com van ser el Pla Bologna o com el model que ens volien vendre, que era el 3+2. La qüestió és que actualment totes aquestes conseqüències del Pla Bologna, de l'intent del 3+2, etc., ens porten a un sistema basat en la precarització laboral i que ataca directament a la vida. I tot això comença ja a ser molt evident. Els processos neoliberals ataquen directament a la vida de les persones i com a CPC hem de valorar i hem de reivindicar la necessitat de qüestionar quin és el paper que té l'educació en tots aquests processos. Què significa mercantilització de l'educació? Mercantilitzar l'educació significa literalment convertir l'educació en mercaderies, és a dir, un servei sota les lleis del mercat, de les dinàmiques de competència, i és a dir, un servei que podem comprar i vendre. La mercantilització de l'educació no és res més que l'impacte de l'economia global capitalista al sistema educatiu. Per entendre millor aquest fenomen, parlarem de liberalització, privatització i comercialització. La liberalització seria introduir valors i normes pròpies del mercat, com poden ser la competència i l'elecció, per exemple, la competència entre centres educatius o la competència entre universitats. I el valor de l'elecció. El valor de l'elecció el trobem sobretot a secundària i a primària, on sota la idea de llibertat d'elecció de les famílies, etc., que és una idea que rau sota la ideologia neoliberal, donem mà oberta als centres perquè segreguen per sexes, perquè centres concertats i privats estiguen en mans de l'Església, perquè els alumnes siguin segregats segons la seva classe social, és a dir, que no puguen anar a un centre o un altre perquè no tenen els recursos suficients per arribar-hi. La privatització seria el procés pel qual augmenta la provisió privada dels serveis educatius en detriment de la provisió pública. Algunes de les mesures que comporten aquesta tendència privatitzadora global són pujades de preus del crèdit universitari, substituïm les beques que garantiria la Generalitat o l'Estat per crèdits bancaris, investigació subordinada a empreses que col·laboren, etc. La privatització de la universitat pública té un efecte molt evident en l'expulsió de la classe treballadora de la universitat. I la comercialització, per últim, que implica la compra-venda dels serveis educatius, tant a escala nacional com a escala internacional. Això implica que qualsevol altre servei es pot fer ús, o sigui, que com qualsevol altre servei que tenim al mercat, l'educació es converteix en un servei similar, no? Llavors, aquest fet posa de manifest que l'educació deixa de ser un dret per convertir-se en un producte més al servei de l'oferta i la demanda. Vale. Ara podríem dir, no, que ja ens hem dotat d'aquest marc teòric
que ens ajuda a entendre el procés de mercantilització de l'educació. Però hem de parlar de quins són els problemes materials que la classe treballadora es pot trobar en tot aquest procés. Per tal d'intentar explicar aquests problemes materials, intentaré fer-ho a través de la crisi del coronavirus. Ja que, com hem dit, les crisis accentuen els problemes que tenim la classe treballadora i són un bon moment per fer una anàlisi. Vale. Sabem que la crisi del coronavirus, i portem reivindicant-ho durant aquestes últimes setmanes, tindrà un gran impacte als alumnes segons la seva classe. Ja sigui centres privats o concertats, en diferència a l'hora de tindre recursos, aspecte digital, etc. També capital que tenen les famílies, capital cultural de les famílies, etc. Llavors, entrem en les diferències entre centres públics i centres privats o concertats. Els centres privats tenen més recursos. Sabem que els centres privats i concertats estan avançant temari. A què es deu això? A que les famílies que poden portar els seus fills als centres privats i concertats tenen un capital que les famílies de l'escola pública no tenen. Això què significa? Que tenen ordenadors a casa, connexió, suficient capital per a pagar altres materials, etc. Per tant, sabem que ja hi ha d'entrada una escletxa digital entre uns alumnes i uns altres. Això pot tindre uns efectes molt desavantatjosos pels alumnes de l'escola pública, els alumnes en menors recursos, ja que de cara a la selectivitat o de cara a completar el seu currículum acadèmic tindran una sèrie de temps que mentre uns alumnes sí que hauran pogut desenvolupar-se, uns altres no ho hauran pogut fer. Bé. El tema és important, no?, fer èmfasis en aquesta escletxa digital, perquè a més, aquesta escletxa digital no només té una diferència segons classe, sinó també segons el territori. Perquè, per exemple, la connexió a internet no serà igual a totes les parts del territori, ja que en algunes la fibra òptica, per exemple, encara no ha arribat. D'altra banda, també és molt interessant no valorar el capital cultural de les famílies, ja que veiem que s'estan posant no deures a distància, que s'intenta avançar matèria a distància, etc. Si bé hi ha molt aquesta idea de que els deures no són per als familiars, sinó que són per als joves, per als infants, etc. Això no és una realitat en el moment que poden hi haver dubtes i no pot haver un contacte tan directe entre professors i estudiants. Aquest fet, les famílies que tenen un capital cultural més elevat, que per tant han arribat als estudis, etc., podran ajudar molt més els seus fills que les famílies que potser no han arribat a aquest nivell educatiu, que tenen unes feines molt precàries i que per tant no poden ara mateix pues ajudar els seus fills, etc. Per aquest motiu, i lligat també en el problema de l'escletxa digital, creiem que poden haver solucions que, si bé seguirà hi ha un impacte per classe i per capital cultural, podrien ajudar no, a trencar una mica entre aquesta escletxa. Aquestes solucions que plantegem és habilitar una bústia o un telèfon de contacte entre professors i estudiants, perquè, com diem, sí que s'han plantejat classes per Skype, etc., però potser no tots els alumnes tenen la connexió a internet, o sigui, la connexió wifi o la suficient connexió per a suplir la carència de les classes presencials. A més, no tots els recursos són el wifi i els ordenadors, sinó que també tenim els llibres i veiem com actualment les biblioteques estan tancades. Aquest fet complicarà als estudiants que depenen de les biblioteques, que moltes vegades també són els mateixos estudiants que en depenen per al wifi,
comportarà, no, un accés a una sèrie de materials necessaris. Per tant, necessitem que les estudiants, o sigui, que necessitem crear xarxes per a compartir llibres digitals, necessitem que les editorials o a través de la Generalitat i les diferents conselleries d'educació se generen els recursos necessaris perquè tots els estudiants tinguin els mateixos llibres, diguéssim, els mateixos continguts didàctics. A més, no només estem davant d'una crisi educativa, sinó estem davant d'una crisi econòmica i, per tant, també laboral. Aquest fenomen que aporta que moltes de les famílies hauran sofrit ERTOs, hauran sofrit EROs, hauran sofrit acomiadaments en general i, per tant, s'ha plantejat l'ajornament de la selectivitat. Tot això ens deixa en un mantra d'incertesa i que, bueno, pues ja s'ha estat veient a través de les xarxes, etc., que hi ha com un descontentament general per part dels estudiants. Què creiem nosaltres? Que si bé potser l'ajornament de la selectivitat és necessari perquè, bueno, no sabem ni si a la data que estava previst la selectivitat se podria arribar a donar, però que hi ha molts alumnes que hauran de treballar a l'estiu i, per tant, un mes després de la selectivitat els fiquen en una conjuntura bastant preocupant i, a més, si els seus familiars han sofrit ERTOs o EROs o acomiadaments en general, aquest fenomen s'agreuja perquè, com les famílies, sí, no estan rebent el sou al qual estaven acostumats i que els permet viure, no el reben com pagaran la matrícula universitària als desproporcionats preus que tenim de les matrícules universitàries. Llavors, creiem que l'ajornament de la selectivitat ha d'anar acompanyat sí o sí d'una sèrie de beques i un augment de les prestacions per part de les conselleries d'ensenyament. A més, sabem que sí, no només hi haurà un problema en quant als ERTOs o ERTOs, etc., per als estudiants que han de començar a la universitat o els estudiants que d'això, sinó que els estudiants que actualment treballen també es veuen molt vulnerats per aquesta situació. Sabem que molts estudiants han de pagar el pis, han de pagar la seva matrícula, etc., i entre 3 i 6 mesos o el que s'allarga això sense cobrar aquest salari, possiblement no podran pagar el lloguer durant aquests mesos, potser no poden pagar la matrícula el curs que ve, etc. Per tant, és necessari, que se faci una llei per aturar el pagament dels lloguers i, a més, és necessari augmentar les prestacions de beques a nivell global, perquè, com hem dit, tant les famílies com els propis estudiants sofriran una sèrie de desigualtats econòmiques a l'hora d'arribar a pagar aquestes matrícules. A més, si bé com a sindicat no considerem que siguéssim com molt experts en aquest àmbit, però són evidents les conseqüències psicològiques que pot comportar aquesta crisi. Primerament, pot comportar les mateixes conseqüències psicològiques que un altre tipus de crisi pel fet dels aturs, si es produeixen desnonaments perquè la gent no ha pogut pagar el lloguer, etc. Tota aquesta situació de precarietat econòmica pot tindre un impacte molt gran dins dels estudiants. I això demanem a les conselleries d'educació i demanem als docents que treballaran en tot aquest alumnat, s'ha de tindre en compte també totes aquestes situacions. A més, el confinament pot agreujar molt més les conseqüències psicològiques per a moltes estudiants, així com el confinament pot portar molts problemes per raó de gènere,
perquè, bueno, pues, està podem, no, les dones podem estar sotmeses, estar confinades en la persona que ens maltracti. Vale. Llavors, arribat com a aquest punt que hem explicat una mica que és la mercantilització i les diferents situacions personals i dels diversos centres educatius, hem d'entendre que la mercantilització és convertir l'educació pública en un servei a disposició de la llei de l'oferta i la demanda. I, no, i això fa que deixem de veure l'educació com un dret i la comencem a veure com un servei. Això fa, a més, que davant de les crisis, un dret universal que defensem se vegi vulnerat i qui ho pagui no són els estudiants de classe alta, no és la burgesia, som els estudiants de classe treballadora. Com a CPC tenim el deure de donar solucions als estudiants que sofriran els resultats d'aquesta crisi. Aquesta crisi no l'han de pagar les treballadores i per aquest motiu, des del CPC, hem habilitat una bústia que està pensada per als estudiants de secundària, ja sigui batxillerat, ESO, formació professional, etc. i una segona bústia per a universitats. Així com hem de respondre als dubtes que les estudiants tingueu, perquè des del CPC tenim clar que aquesta crisi educativa l'hem de combatre en equitat, en recursos i futur. I ara, pues, seria interessant agafar les preguntes que vagin sorgint i anar-les responent, perquè també seria com interessant que a partir de la xerrada, si hi ha dubtes sobre algunes qüestions educatives, quin impacte poden tindre i dubtes sobre mercantilització, etc., pues, estic aquí com per respondre-les. Vale. Bueno, com aprofitaré hasta que arribin les preguntes una mica per a parlar dels eixos, no? Que són equitat, recursos i futur. Quan parlem d'equitat és com parlem, no? De que és el moment d'acabar en les diferències entre els centres privats i els centres públics, és moment de reclamar l'educació com un dret universal i per tant, no acaba com en totes les diferències que s'estableixen per motius de classe social. I això passa, evidentment, per, primer, per acabar en els centres públics i concertats, però també passa per que tots els estudiants tinguéssim accés als mateixos recursos. Quina mesura creus que seria més adequada per poder continuar amb les classes, però des de casa, per als alumnes que no tenen recursos em referits? Bueno, per als alumnes que no tenen recursos, diguéssim com ordenadors i xarxa de connexió tal, a veure, jo és que, sincerament, ara mateix no, nosaltres demanàvem que s'aturés l'activitat lectiva perquè posaria com en molt risc a tots aquests alumnes. Si realment hi hagués un mètode de garantir la igualtat de recursos, no? Fer prestacions de portàtils, garantir que arribi la xarxa a totes les cases, tal, sí, podria ser una mesura, però si realment no és una mesura i no tenim garantit que tots els alumnes tindran ja, com perquè depèn de les escoles, sí que tenen llibres físics i, per tant, potser a través dels telèfons, tal, no seria un seguiment habitual, se podria donar
algún tipo de... sí, se podria anar pautant el temari i tal, però ara mateix la veritat és que tal com està la situació, per a garantir la equitat entre alumnes, s'hauria d'aturar l'activitat lectiva. I és que és el que deia dels recursos. Si no tenim recursos garantits per absolutament totes les estudiants, el fet d'estar a distància, d'estar confinades, no poder sortir, no poder tenir accés a les biblioteques, que molts dels recursos digitals a dia d'avui són pagant i que, per tant, els estudiants que tenen més recursos econòmics sí que els podran pagar, però els estudiants que no, evidentment no hi tindran accés, doncs això fica com en molt risc als estudiants de classe treballadora. I també, no, hi ha equitat, recursos i futur. Com creiem que és moment també, no, de mirar el futur, podem tenir com grans mancances a causa de que, no, serem la crisi, o ens voldran marcar, no, com la generació que va viure la crisi del coronavirus. Llavors, no ho podem permetre. Nosaltres no som els culpables d'aquest fenomen mundial i no som culpables, ni molt menys, de les privatitzacions, la mercantilització i les retallades. Per tant, és moment, no, d'intentar trencar també en aquest mantra, perquè no volem sortir tampoc al mercat laboral, que ja és molt precari, que ja si no tens una carrera i 30 màsters, ja, pues, sembla que no estigues format, quan realment no és una vegada més com el capital i com les lleis de l'oferta i la demanda exclouen a la classe treballadora. Llavors, vaig a mirar si hi ha més preguntes. Vale. Vale. Demanem com la diferència entre mercantilització i privatització. Diguem que la mercantilització seria com un fenomen molt més global i estructural, perquè seria el procés, no, pel qual deixem d'entendre l'educació com un dret, sinó com que posem l'educació com un servei més de les lleis de l'oferta i la demanda. En canvi, la privatització és com molt més concret, és agafar, o sigui, seria com el procés, no, que anem augmentant de que certs serveis dins de l'educació que estaven proveïts per l'administració pública ara passen a mans de la gestió o l'administració i provisió privada. Vale. I quines solucions proposeu per la bretxa digital i, si no es compleixen, què podem fer les estudiants per seguir organitzant-nos? Vale. No, què podem fer per aconseguir-les? Bueno, nosaltres proposem solucions com pot ser això, les prestacions de portàtils o com altres aplicatius. Tal, si això no es dona, pues cal que entre totes fem pressió, ens organitzem de forma... O sigui, ens organitzem, ja sigui a les assemblees de facultat, ja sigui al CPC o a secundària, que també hi ha CPC, i fer com un bloc unitari de cara a tindre unes demandes molt clares cap a les conselleries d'educació i intentar anar, pues, una mica... tots a una. Vale.
Vale. Com podem demanar que ens tornin els diners de les abusives matrícules ara que ja no podem anar a classe? Bueno, realment, si el curs acadèmic parés i, com diem, pues no es trenques en totes les diferències digitals, caldria, no? Potser també pues, que es tornessin les matrícules universitàries, perquè l'any que ve potser aquestes augmenten, o sigui, com més crèdits, i a més, no, estem com que haurem perdut la feina, les nostres famílies hauran perdut la feina, tal, llavors hi haurà com una sèrie d'impediments per tal de pagar les matrícules. Una vegada més, crec que com és el moment d'enfortir les assemblees de facultat, d'enfortir el sindicat i, per tant, és moment de fer un front unitari a nivell de comunitat estudiantil per tal de reclamar als rectors que se tornen les matrícules i, per tant, de reclamar a les conselleries d'educació mesures que generen l'equitat. Vale. També és important, no, que ara que potser no ens podem reunir als nostres centres educatius, seguim organitzant-nos pues, des dels EPSO, les assemblees de facultat, però ara també toca, no, organitzar-nos als nostres barris, als nostres carrers, etc. S'estan creant una sèrie de xarxes de suport a les quals els estudiants hi hem de participar per tal d'assumir cures d'infants persones que les obliguen a treballar o persones que es dediquen al món sanitari, per tant, que han d'estar treballant, així com pues, potser anar a fer la compra o anar a la farmàcia, etc., per les persones de risc, o bueno, segurament ara, a partir d'ara s'agreujarà, no, tot el tema dels sanitaris, molts sanitaris s'aniran quedant de baixa, llavors també haurem d'estar a l'alçada a través de les xarxes de suport per tal de poder ajudar-los pues, portant medicaments, portant pues, això, el menjar, etc. Vale. Com creus que afectarà els estudiants aquesta crisi? A veure, com hem dit, estem davant d'una crisi educativa i totes les crisis afecten especialment a la classe treballadora. Per tant, als estudiants de classe treballadora els afectarà bastant negativament, no? Moltes estudiants treballen durant l'estiu per tal de pagar... o sigui, de pagar... les seues despeses, ja sigui matrícula, ja sigui pis, etc. durant tot el curs. Llavors, els estudiants de segon debat veuran com se'ls retalla un curs, se'ls retalla un mes d'aquest estiu que utilitzem per a treballar, i els estudiants en general, pues, possiblement, si tenim, possiblement, si ja veurem, no, quan acabem el confinament, per tant, potser també no tenim els 2 mesos per a treballar, a més, l'economia estarà afectada, molts estudiants, tot i que no ens agrada el model turístic, no, potser treballen al sector turístic i este pues, no tindrà el mateix volum de,
d'activitat i, bueno, possiblement també és que, a més, hi haurà moltes feines que seran retallades, potser també casals, bueno, hosteleria en general, etcètera, a causa de tota aquesta recessió econòmica, també serà més difícil que els estudiants troben feina. Vale. Pregunten si les universitats donen opció a avaluació única. Depèn de les universitats. Seria interessant que, davant com aquesta conjuntura, se donés l'opció d'avaluació única a absolutament totes les universitats dels Països Catalans. Ara bé, hi ha diferències. Si bé la UB, fins on jo sé, sí que existeix l'opció d'avaluació única, per exemple, a Pompeu, l'avaluació única la van guanyar per sentències, però és com l'avaluació continuada és la joia de la seva corona i, per tant, és com prou complicat, no? Que la vulguen donar. Tot i així, l'avaluació única podria ser una eina prou interessant per tal de tenir un examen únic i les persones, o sigui, garantir tots aquests materials per tal de preparar-se aquest examen al juny o a finals de maig, depèn de la universitat, no? I que pues, trenquem, no?, en moltes barreres que té l'avaluació continuada, però pues, hauria d'haver com un front, no?, de lluita de les estudiants que ho demanessin perquè, com han dit, l'avaluació continuada està com bastant ben vista per les universitats i com no volen rescindir del seu prestigi perquè relacionat, no?, en tota l'etapa mercantilitzadora, la competència entre universitats és molt important perquè tenen més finançament, perquè tenen així més, bueno, com més estudiants volen anar i per nombre de places, per nombre d'oferta de carreres, etc. Tenen un major finançament. Tots aquests factors fan que les universitats no siguin molt favorables en general a donar l'opció d'avaluació única. Tot i això, ha de ser un dret, no només ara que hi ha un... que hi tenim aquesta situació superconcreta, sinó que és un dret que hauria d'estar independentment del període històric que visquéssim, ja que pues, sempre hi haurà estudiants que hauran de treballar, sempre hi haurà estudiants que es veuran en situacions que han d'assumir certes tasques de cura, etc. Vale. També pregunten si el curs acadèmic se pot arribar a allargar. La situació actual a nivell de les conselleries és que bueno, s'estan reunint i fins i tot hi ha sobre la taula l'opció de que el curs acadèmic acabés este mes. Llavors, en termes normatius de què pot decidir els diferents governs, pues no és lo més probable, però no deixaria de ser una opció. Tot i això, hem d'estar d'acord de que el curs acadèmic s'allargui. Podem arribar a allargar la selectivitat, però allargar el curs acadèmic significa un gran impediment encara més agreujat de totes aquestes estudiants que han de treballar durant els estius per a pagar matrícules, pisos, etc. I, per tant, suposaria un greuge evident i, una vegada més, una diferència molt gran entre classes socials. Thank you.
Vale, us pregunto que com es planteja l'estratègia per aturar l'activitat tenint en compte que el decret llei de l'estat d'alarma diu explícitament que cal seguir en l'activitat acadèmica en línia. Bueno, com primer de tot, l'estat d'alarma va decretar, no, això, com l'activitat acadèmica en línia. Tot i això, a través de les queixes dels diferents sindicats, ja siguin de professors, ja siguin estudiantils, s'ha vist, no, que això té una sèrie d'impediments que porta ja com un temps apuntant-ho. Per tant, clar, l'estratègia ara mateix seria com una unitat de la comunitat educativa en general que posa de manifest, no, tots aquests problemes que tenim com a classe treballadora per tal de que, bueno, l'activitat acadèmica no pot ser en línia perquè hi ha diferències entre els estudiants a l'hora d'accedir a la xarxa. Hi ha alguna pregunta més? Vale. I a la pregunta de que com afecta a la situació de la crisi del coronavirus a les professores associades i si tenim línies de treball conjuntes. Fins on sabem, no? Les professores associades sofreixen una situació de la universitat, no? Sofreixen com una situació molt precària. D'aquí no va néixer el col·lectiu Doctorants en Lluita i, bueno, se dediquen no a la recerca, per tant, durant la majoria de projectes de recerca, ara mateix, pues estan parats i a causa de la precarització que sofreixen, si no estan generant constantment aquesta recerca, se veuen molt més vulnerades, per tant, possiblement, si bé potser les universitats no optaran per fer ERTOs o acomiadaments, que podria ser una altra opció, que acomiadessin a les professores associades, si bé potser no tenen aquesta opció, el seu sou és tan baix que si depenen de generar recerca constant per a poder publicar revistes, etc., per tal de que això sigui, que puguin pagar el lloguer i la vida en general, hauríem de, no, una vegada més, sí, s'hauria de o bé donar ajudes a les doctorants, s'hauria de donar ajudes a les doctorants i una vegada més ja he estat dient, no, que s'hauria de fer, com de començar a actuar com a comunitat educativa i, per tant, comunitat educativa també són, no, les doctorants i les estudiants, pues, les estudiants per a tenir uns bons estudis també necessitem que les nostres professores estiguin en les millors de les condicions. Per tant, hem de lluitar en elles en tot allò que sigui necessari. De quina forma que uns puguin fer classe i altres no, perjudica els que no en poden fer. Vale. O sigui, entenc quina és la manera que... quina és la diferència entre els dos. Que la diferència entre que alguns puguin fer classe i uns altres no és
De cara a el més explícit seria la selectivitat, que uns estudiants veuen més preparats que uns altres a la selectivitat i que, a més, això sigui per la condició de classe de tindre uns recursos, de que uns tinguin uns recursos i els altres no, o que uns veuen a una sèrie de centres o que són privats i concertats i que uns altres veuen a l'escola pública, vull dir, que marco clarament el futur dels estudiants, un viatge de classe, pues, és preocupant. Per tant, això per una banda, vull dir, anar d'una manera o d'una altra preparada a la selectivitat, evidentment, marca bastant, però també a nivell curricular, no és el mateix, o sigui, si es perdés pràcticament mig curs, hi hauria una sèrie d'estudiants que tindrien un capital educatiu i cultural molt major, molt diferent a uns altres. I per tant, hem d'evitar també això. Vale. Quines conseqüències tindria per als estudiants que s'acabés ara mateix el curs? Hauríem de fer assignatures per al pròxim curs a nivell universitari? Sí. Segurament hauríem de parlar, no?, en quins termes acabem ara el curs. Acabem ara el curs en un aprovat general per a totes les estudiants, per a totes les assignatures que no s'han arribat a avaluar, o acabem ara el curs i l'any que ve tornem a fer aquestes assignatures. Per tant, per a moltes estudiants universitàries, això suposa un any més de carrera i de les greuges que té, no només de matrícula, sinó de que la vida, si has de pagar pisos, transport, etc. Llavors, quines seran les conseqüències reals? La resposta la té la conselleria, però les conseqüències haurien de ser les mínimes per a les estudiants en aquest sentit. Vale. Bueno, si no hi ha més preguntes, donarem la xerrada per acabada, però que abans d'acabar m'agradaria dir que el confinament no ens ha d'aturar, que el confinament ha de ser un impàs, que hem de seguir organitzant-nos a través de les xarxes de suport, a través del sindicat o a través de les assemblees de facultat, i que és moment per fer que aquesta crisi no la paga la classe treballadora com ens portem fent pagant tota la resta de crisis. Que la recessió és culpa del model econòmic capitalista que tenim. I, per tant, hem de combatre aquesta crisi per enfortir la classe treballadora.